en aquesta edició, després de l'any de Covid, el Canoli Music entra a les aules. Amb els diferents sistemes educatius que tenim al Principat d'Andorra, doncs els artistes volem que entrin a les aules, que xafin les aules i que puguin compartir a través de la música doncs, els valors que volem transmetre des del Festival Canoli Music. Hem fet una opció amb l'artista Cesc Sant Salvador, amb el Guillermo Las Heras i un teclista, que seran perquè per nosaltres el Cesc ha estat el primer guanyador que vam tenir del Festival Canoli Music i per tant forma part també de l'equip i de l'esperit del Canoli Music. I a partir de la seva experiència, sobretot al programa Factor X a Espanya, i amb el presentador, amb el jurat Risto Mejide i la cançó que va publicar Búfalo, hem volgut agafar aquesta experiència que ell va viure i aquesta cançó d'un company del futbol que va morir i volem que aquesta cançó i la seva experiència com a artista que pogués entrar dintre de l'aula. I aquest és el format pels que venen de fora, juntament amb Grillez, que acaba d'arribar dels Estats Units d'una gira. Ell és un artista que arriba de Madrid i és música hip-hop i que amb ell farem presencial a l'Auditori Rocafort del Centre de Congressos Lauredia, farem un concert amb alumnes de secundària el divendres a la tarda. I amb Worship.cat seran els que animaran la celebració de l'Eucaristia del dissabte. I la següent vessant és l'opció andorrana. Amb l'opció andorrana el que hem fet és, escoltats els artistes del nostre país, hem volgut, després de l'any que hem viscut de pandèmia, que puguin oferir amb ells un concert de 2 hores aquí al Centre de Congressos Lauredia, tot de 8 artistes del país, que ells puguin presentar 3 temes, molts d'ells són temes que ha generat la mateixa situació de la pandèmia i que van molt en línia del festival, allò de confia i enlaira't. Volem transmetre a les noves generacions aquest optimisme que neix de l'Evangeli, que és aquesta confiança en tu mateix com a obra i com a creació de Déu, i a partir d'aquí enlairar-se, ressuscitar, sortir, treure el millor de dins i fer de la música una eina educativa com cada any. El que volem és que aquest cap de setmana, del 20 i 21 de novembre, arreu del món, als 5 continents, com a resposta al Papa Francesc, és el tret de sortida a la Jornada Mundial de la Joventut que es farà el 2023 a Lisboa. I a casa nostra vam decidir, amb el senyor arquebisbe, la possibilitat d'aprofitar el Festival Canoli Music i, donat que ell enguany presidirà l'Eucaristia, doncs poder ser aquest moment de presentació d'aquesta Jornada Mundial de la Joventut del 2023 a Lisboa.